després pegarem un vot també, anirem a veure el depòsit. Una reclamació pràcticament, no diré històrica, però de dècades en aquest municipi per una senzilla raó o dos que són molt fàcilment comprensibles. Primer, perquè era una necessitat simplement per subministrament. Si tenim un depòsit que no se pot fer net, anant malament i hem de complir tots els criteris de sanitaris i ara amb això creem aquest nou depòsit que aquest mes que ve ja estirà acabat, podran tenir l'oportunitat d'estar dins una xarxa de subministrament de tota Mallorca, perquè hem de pensar en un col·lectiu i hem de pensar que si determinades zones en un moment determinat pues, tenen una mancança de subministrament, han de tenir una xarxa que pugui obrir grifós i que mos hi pugui subministrar aigua. I a part, torno a repetir, en aquesta zona en concret, que té una ara en el moment d'estius, les Salines, Campos, tota la part de la Ràpita, de la Colònia, tot això té una demanda tremenda i hem de complir tots els criteris precisament no només de subministrament sanitari sinó també de demanda de cara als turistes perquè també vivim del turisme. És un fet històric que també pues, estem a punt de complir d'aquí unes setmanes.